Senyors, senyores, molt bona vesprada. Per enèsima volta, crec que és el 27è concert de Nadal que cantem. Ens trobem a l'església de Loreto per gaudir d'una estona de música que desitgem vos agrada. Contem amb el cor infantil de l'Escola Mir, dirigit per Salva García Bataller, i per el cor de la Santa Cecília, dirigit per Rafa Navarro. Com que ja hem parlat massa vegades dels esdeveniments de la coral, avui us contaré coses de les Nadales que anem a cantar. Així és que quan vulgueu, el cor de la Mir, el seu director, Salvador García Bataller, avant, per favor. Camí
escollit a la coral infantil de l'amic. Comentar-vos que se mos ha passat una cosa molt important. No hem presentat al pianista. Tinguem el plaer que ens acompanya Enrique Pedró i Pablo. Bé, nosaltres vamos a començar en un villancico, en una Nadala, coneguda arreu de tot el món, Adeste Fideles, Acudit Fieles. És un himne en llatí utilitzat per la benedicció del Nadal en molts països europeus. Des de finals del segle XVIII, té 300 anys pràcticament. Va estar escrita i composada per músic anglès John Francis Wade, atribuint-se la seva versió musical més popular a John Reading, organista de la catedral de Manchester. Després cantarem La nit reial, una Nadala anònima galesa. I després ja us contaré més, que si no sabeu massa coses. Demane la presència del nostre director, Rafa Navalón Perader, per favor. Amen.
inspirada en l'oratori El Messies, que hem tingut el plaer i el privilegi de cantar amb la coral d'Aielo fa una setmana a l'església de Sant Pere d'Aielo i que esperem tornar-la a cantar en el poble molt prompte. Coca-Cola es así.
Després cantarem Sillajamba, We are marching, estamos caminando, cançó popular zulu. És un himne sud-africà que es fa popular a les esglésies d'Amèrica del Nord pels anys 90. Su
Bruixa Mestre Laurel, Swing Lock, Swing Chariot, un espiritual negre anònim cantat arreu de tot el món. En este cas la cantem traduïda a barbaritats d'idiomes, a molts idiomes, i nosaltres la cantarem en valencià. I després cantarem amb la coral de l'Amir junts tots, dos cançons, Tin Tin Tin, una cançó anònima amb barreja de llenguatges derivats del llatí, llengües romans, francès, provençal, català, llengua d'oc, parlada al sud de França i al Pirineu a l'edat mitjana. L'obra pot trobar-se tant al cançoner de Palau de Madrid com al de Montecassino en Nàpols. I Santa Nit, estil Natx, Heilig Natx, composta el 1918 per l'organista austríac Franz Xaver Gruber amb lletra del sacerdot Joseph Mohr, declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO en 2011 i traduïda a més de 140 llengües. Fou cantada simultàniament en anglès, francès i alemany pels dos bàndols de la Primera Guerra Mundial durant la treua del Nadal de 1914. Falta ens faria que algú sentira això i que vera el que venia baix.
Amen.